aquest govern, el govern de Marc Castells, és un govern que no li agrada planificar i jo m'atreviria a dir que no en sap directament de planificar i de tenir una mirada llarga amb aquells temes importants de la ciutat. El contracte de neteja és el contracte que es pot preparar amb més temps perquè és el contracte que l'Ajuntament sap a 12 anys vista quan n'haurà de tenir fet un de nou. Han tingut 12 anys per planificar-ho, va arribar el 2022 i el més calent era a l'Aigüera. Fruit de tot això s'ha generat aquest problema en la taxa d'escombraria, sobretot en la taxa de residus comercials, que creiem que el govern ha fet una mala aplicació de la taxa, ha tirat pel boc gros en el càlcul de què havien de pagar els diferents comerços, agafant un criteri de metres quadrats que s'ha demostrat que era absolutament erroni i equivocat, com nosaltres també a primers de setembre, després de parlar amb diversos comerciants i amb Igualada Comerç també vam dir. I una de les nostres demandes va ser que es revisés aquest criteri dels metres quadrats.